L'última paraula. Encullo un ramell de poncelles arrapades a la bardissa. Les dispose en un pitxer que porta un to modernista a aquell racó de casa. Reposen les poncelles en la plàcida penombra. I un bon matí han esclatat com sexes platòrics les poncelles de rosa. La seva perfecció és pura obscenitat. Fan rutilar el silenci que toquen, les coroles badades, fins que es retrauen en la seua maduresa i s'hi marceixen, i s'hi esfullen, i componen una dansa laxa de pètals de rosa que l'aire oblida. Es redibuixen a terra rotllanes desconcertades de pètals, i jo m'estremesc amb la nuesa de les tiges que guarden la memòria descarnada dels sexes platòrics que foren. S'ensorren igualment els dies cansats, un a un, i el neguit m'ennuega. Quant de temps dura l'eco de l'última paraula?